treballo al Pati Llimona des de 2008. Estic encarregada de la programació, concretament de l'àrea de fotografia. M'agrada la idea dels centres cívics com cases del poble, com espais oberts, vius, així, espais dinàmics, espais que escoltin les demandes i les necessitats de la gent, i els centres cívics com esto de cultura de proximitat, de l'accés de la cultura per tothom. Me lo imagino, el que le falta al Pati Llimona actualment és un bar. Me lo imagino con un bar en el pati com espai de sociocultural, espai de trobada. Kim, ja podes venir, eh? Kim?